Gràcies per aquesta amable i generosa presentació. Moltes gràcies també a la secció de Ciències de l'Institut, a la qual pertany, i a la Universitat d'Alacant, a la seu de la Universitat d'Alacant, per tenir l'oportunitat de compartir amb vostès un breu recorregut per la vida de dones extraordinàries, de dones científiques de primera fila, de dones químiques excepcionals. De fet, l'interès per la contribució de les dones es va desvetllant la segona part del segle XX, però recentment, l'any 2011, té lloc la proclamació de l'Any Internacional de la Química, que inclou, dins dels seus objectius, celebrar el centenari del Premi Nobel de Química a Marie Sklodowska-Curie i reconèixer el paper de les dones en descobriments químics. De fet, Marie Sklodowska-Curie va rebre dos premis Nobel. Un l'any 1903, juntament amb Henri Becquerel i el seu marit, Pierre Curie, en realitat com a premi per als estudis que havien fet sobre les radiacions. Radiacions que havia descobert el professor Henri Becquerel. I l'any 1911, ella rep el Premi Nobel de Química en solitari pel seu descobriment dels elements radi i poloni i per l'aïllament del radi i l'estudi dels seus compostos. Marie Curie mereix, com anirem veient al llarg d'aquesta xerrada, estar al centre d'una primera fila dels científics més importants al llarg de la història. La podríem incloure dintre del camp que en aquests moments es considerava la química nuclear, camp que s'ha desplaçat de manera molt important actualment dintre de la física. I després d'una vida dura, una vida amb un sentit d'esforç difícilment superable, va rebent ja al final uns reconeixements científics i a més es pot considerar que rep unes distincions que estan considerades també de primer rang, com és el Premi Nobel de Física i el Premi Nobel de Química. Avui ella, en aquest lloc central de la primera fila, estarà acompanyada per d'altres dones també extraordinàries. I una és Lise Meitner, austríaca, que en realitat també podríem classificar dintre del camp de la química nuclear, però veurem que no rep cap reconeixement en vida. L'únic és post-mortem, i ja veurem que en realitat té ara un element químic en el seu nom. Dorothy Hotsky és una cristal·lògrafa anglesa, una dona considerada d'Oxford, que fa una contribució importantíssima en la determinació estructural de biomolècules i de proteïnes. En realitat, com veurem, la seva vida professional no va ser senzilla, malgrat l'enorme llegat científic que va deixar, i amb un cert retard, però rep el reconeixement del Premi Nobel de Química 1964. Rosalind Franklin, una altra cristal·lògrafa anglesa, aquesta és de Cambridge, una dona que té una mort prematura, malauradament, però que aporta les dades experimentals necessàries per a la determinació estructural del DNA, que és l'experiment de biologia. En realitat, l'experiment i el fenomen més important de la biologia del segle XX. En aquest cas, no hi ha cap reconeixement, ni en vida ni post-mort. I després, Gerty Cori, en realitat neix a Praga, tota la seva activitat científica, veurem per què, transcorre al costat del seu marit als Estats Units, i aquí tenim un exemple clar de la dona sempre estar 3 o 4 esglaons més avall que el marit. En aquest cas, finalment, esdevé full professor quan ja se li ha reconegut el Premi Nobel de Medicina l'any 1947. Quins factors comuns tenen aquestes 5 dones que avui actuen com a representants d'aquestes dones científiques de primera fila? Doncs que pertanyen a famílies de nivell cultural alt, hi ha unes inquietuds culturals en el si familiar. El nivell econòmic és molt divers, des del cas de la família de Marie Curie, que per problemes polítics es passen problemes econòmics molt importants, pot ser un nivell mitjà, és el més general, i ja és un cas més particular, el cas de la Rosalind Franklin, filla d'un banquer jueu, afincat a Londres, realment es tracta ja d'un estatus econòmic excepcional. Totes aquestes dones es troben que han d'assistir forçosament a escoles de dones, per noies, i en aquestes escoles no s'imparteixen assignatures del tipus llatí, matemàtiques, física, que després s'exigeixen a l'hora de fer els exàmens per entrar a la universitat. Això és un impediment que totes elles han de superar i que sens dubte superen. Gràcies a que tenen una gran curiositat científica i un sentit de l'esforç innat. És a dir, ningú els obliga a fer el que fan. Ho fan perquè els agrada i ho fan perquè volen. També és un factor comú que hi ha poca o gairebé cap resistència familiar per deixar-les anar a la universitat, però també s'ha de dir que tampoc hi ha grans facilitats. En general, les famílies, per exemple, el cas de la Lise Meitner, doncs no tenen massa interès i fins i tot la fan estudiar un magisteri per poder donar classe de francès abans que ella pugui entrar als estudis de física que desitja a la Universitat de Viena. Fins al 1900, moltes universitats en realitat no admeten dones. I fins al 1950, moltes universitats anglosaxones, en comptes de donar el títol de llicenciat, emeten un certificat d'estudis a fi d'aturar l'accés de les dones professionals en el món de la recerca d'alt nivell. És a dir, no poden estar en cap nivell de gestió a la universitat. Ara, alguns de vostès podrien dir: home, vostès estan parlant dones que arriben a llocs molt importants, aquí, que estan competint a un nivell científic molt alt, i això és dur per tothom. Jo hauria de dir, tenen tota la raó. El cost de l'excepcionalitat és alt. És alt i és independent del camp d'activitat. Ho és en les ciències, però també ho és en les arts, i és en els esports, i també és independent del gènere. És a dir, els homes tampoc ho tenen fàcil per arribar a tenir el premi Nobel. I a més de tot això calen unes condicions. És a dir, sigui dona o sigui home, calen unes qualitats intrínseques de primera classe, cal preparació, il·lusió, tenacitat, sentit de l'esforç, capacitat de superar dificultats. I per si tot això no fos suficient, cal una dedicació total. En aquest sentit, jo voldria recordar que l'any 1953, Edmund Hillary, un neozelandès, explorador, muntanyenc, que havia fet expedicions militars acompanyant els britànics, i després que coneixia en realitat l'Himàlaia amb un cert detall, decideix arribar al pic més alt del món, a l'Everest, i ell escull la ruta, havent conegut el camí, aconsegueix la seva fita l'any 1953, acompanyat pel xerpa Tenzing Norgay, i quan arriba al camp base, la reina d'Anglaterra, que acabava de ser coronada, Isabel II, ja l'ha anomenat Sir. El xerpa no va tenir tanta sort, però ambdós van rebre un munt de reconeixements al llarg de la seva vida. Jo voldria fer èmfasi en aquests dos punts. El senyor Edmund Hillary arriba a un lloc, el primer a arribar al cim de l'Everest, xapó, però ell coneix el terreny i ha dit: pujarem per aquí. Pot escollir el camí. I la segona cosa és que res més baixar ja comencen els reconeixements. Perquè en realitat la pregunta que jo vull fer-me no és qualsevol, és quins camins han recorregut i fins on han arribat les nostres 5 dones protagonistes. Perquè els premis Nobel, les medalles olímpiques, la coronació d'un 8.000 són el punt final, però no sempre es pot escollir el camí. I a més, les circumstàncies poden ser determinants perquè es pugui arribar. Si fem ara una mica d'història, en el món de la química ens trobem pràcticament, acceptaríem tots els químics, que el 1800 és entre Dalton, Lavoisier, la data en què la química arrenca com a ciència. El 1860 és una fita important, és el primer Congrés Internacional de Química. Aquí estaven Avogadro, Cavendish, Gay-Lussac, Carl Mendeleev, etc. I en 1869, només perquè sí, un geni, el Dimitri Ivanovich Mendeleev, presenta la primera taula periòdica, que marca un abans i un després dintre del camp de la química. Fins aquí les dones han passat moltes desapercebudes. El 1901 és l'inici de l'atorgament dels Premis Nobel, el primer se li dona al senyor Planck, un holandès, i és precisament en aquest ínterim entre el segle XIX i el segle XX que comencen a aparèixer unes escletxes on les dones s'incorporen al món de la ciència. I el primer pas el fan en el camp de l'astronomia, on els homes estan observant estels, fent fotografies, milers de fotografies, i les dones classifiquen aquestes fotografies. Un, en realitat, astrònom li diu a l'altre, home, agafa dones, perquè les dones tenen habilitat pel treball rutinari, tenen més paciència i perseverància que els homes. I, de fet, si nosaltres observéssim la història i les dades històriques, ens trobem que les dones es comencen a incorporar en aquest interval del segle XIX-segle XX en tres àrees de la química: la cristal·lografia, la radioactivitat i la bioquímica. I per què? Perquè aquests són camps interdisciplinaris nous. Són camps que s'estan obrint. I aquí l'èxit i la glòria són incerts. No tothom està disposat a jugar-hi. Els homes líders d'aquests camps acostumen a ser homes joves i estan més oberts a la incorporació de les dones. I les dones, d'altra banda, no manifesten interès per la fama ni per l'estatus acadèmic perquè saben perfectament que ambdós estan fora del seu abast per raó de gènere. És a dir, no demanen el que no es pot aconseguir. En el camp de la cristal·lografia tenim una de les nostres protagonistes, la Dorothy Hotsky, i una altra, la Rosalind Franklin. En el camp de la radioactivitat, Marie Sklodowska-Curie i Lise Meitner. I en el camp de la bioquímica, Gerty Cori. Presentar Marie Curie no és gens senzill. Jo deixo que Albert Einstein, amb la seva nota ecològica, ho faci per tots nosaltres. Les qualitats ètiques de les personalitats capdavanteres d'una generació tenen per aquesta i per al curs de la història potser una importància encara més gran que les conquestes intel·lectuals. Les qualitats ètiques tenen una importància potser més gran que les conquestes intel·lectuals. Tenia una força i una sinceritat, una duresa contra si mateixa i una integritat de judici difícil de trobar en una sola persona. Vosaltres sabeu que Einstein no deia el que creia que s'havia de dir, deia el que creia. Deia el que volia dir. I és difícil dir quelcom més d'una persona. Força i sinceritat, integritat de judici, tot això difícil de trobar en una sola persona. I per acabar, diu, és l'única de totes les persones cèlebres a qui la fama no ha malmès. Marie Curie neix l'any 1867 a Varsòvia, la capital, en el si d'una família de pares professors. Ella és la petita dels 5 germans, és la que està aquí en el centre de la fotografia, i ella portarà a Polònia en el cor tota la seva vida. Ella acostumava a començar les seves conferències científiques dient «Jo vaig néixer a Varsòvia». Els pares eren profundament nacionalistes, i això és degut a que Polònia en aquell moment no existeix. Polònia durant més de 100 anys, des del 1795 fins al 1918, ha desaparegut del mapa. Se l'estan repartint Rússia, Prússia i l'imperi austro-hongarès. Hi ha tota una colla de guerres. Varsòvia sempre està sota dominació russa i, a més, està establint Rússia una dictadura feroç. De manera que els nanos a l'escola no poden fer cap comentari en el que pugui comprometre els seus pares o la seva família. Per exemple, casos com la llengua, la història, els costums, tot això està totalment prohibit. El pare, precisament per motius polítics, perquè defensa un alumne, ell és subdirector d'una escola, d'un institut, i ell és professor de matemàtiques i físiques, destituït per una petita enganxada amb el director, que òbviament era rus, logren inhabilitar-lo per la professió, i és aquí on la família pateix uns problemes econòmics molt greus. La mare mor de tuberculosis i una germana de tifus abans que Maria compleixi 10 anys. I tot això, tota aquesta època d'infància i joventut, amb aquesta repressió política i amb aquestes circumstàncies familiars, deixaran una petjada en Marie Curie que quedarà per tota la vida. Serà una dona aparentment tímida, a vegades fins i tot distant, a vegades absorta en alguna cosa, i a més portarà sempre, com ja us he dit abans, Polònia en el seu cor. Això no oblidarà mai. Maria finalitza l'escola secundària sent la millor del seu curs, als 15 anys, amb medalla d'or, però la Universitat de Varsòvia, com tantes les russes, no admeten dones, i Maria i Bronia, Bronia és la seva germana, és la que està aquí asseguda, Maria està dreta, fan un pacte d'ajuda mútua. Bronia irà a París i estudiarà medicina, mentrestant ella es quedarà a Varsòvia, o als voltants de Varsòvia, guanyant diners i enviant-li diners perquè ella pugui estudiar medicina a París, i quan Bronia acabi medicina es canviaran els papers. Llavors anirà Maria i serà Bronia la que l'ajudarà a sobreviure econòmicament. Maria es queda a Varsòvia i als voltants, assisteix a una universitat que és clandestina, que és la Universitat Polana, on poden parlar polonès, on poden assistir dones, realitza els seus primers experiments de laboratori, fa un treball d'institutriu, aquí podríem en realitat extendre'ns més, però no es pot arribar a tots els detalls, i quan ella ja gairebé està dubtant de si realment serà capaç de superar aquests anys que ha hagut de passar entre els 15 anys i que ja té 24, per ara reenganxar uns estudis d'un nivell important i està dubtant, però ella li diu, agafa la maleta, puja al tren i no t'ho pensis més. I això és el que fa, i és l'any 1891 que arriba a París i es matricula a la Facultat de Ciències de la Sorbona. Maria obté les llicenciatures de Física en la millor nota del seu curs, l'any 1893, i en Matemàtiques en la segona nota del seu curs, l'any 1894. Precisament aquest any que està ella fent Matemàtiques és quan comença a fer uns treballs de laboratori sobre les propietats magnètiques d'uns acers. I un professor polonès diu, home, si has de ficar-te al camp de magnetisme, aquí hi ha un físic conegut que realment ha fet coses importants, i aquest és Pierre Curie. Els presenta, i llavors, en realitat, Maria entra en contacte amb Pierre, que és professor de Física General a l'Escola de Física i Química Industrial de París, ha publicat amb el seu germà treballs importants, encara avui estudiem la llei de Curie en el camp del magnetisme, i Pierre li demana a Maria que si es vol casar amb ell. Però Maria creu que té un deure moral de tornar al seu país per fer la feina que no van deixar fer al seu pare, i realment se'n torna al Polònia. Però a l'estiu de l'any 1894 ell escriu unes lletres que tenen fragments que m'agradaria, per exemple, llegir aquesta mostra. Tanmateix, seria tan bonic que no vos ho pensar. Poder passar la vida una al costat de l'altra, hipnotitzats pels nostres somnis. El teu somni patriota, el nostre somni humanitari i el nostre somni científic. Com a resultat d'aquestes cartes, Maria torna a París, i el 25 de juliol del 1895 es casen a la intimitat pel civil, solament assisteixen als familiars més propers i com a regal demanen una bicicleta per cadascú, cosa que se'ls dona perquè els agradava en realitat anar pels boscos al voltant de París i conèixer una mica el camp i la natura. Maria inicia la seva tesi doctoral, ja casada, i aquesta tesi doctoral ella escull analitzar amb un detall quin és l'origen i les propietats de les radiacions que ha descobert Henri Becquerel. Per fer aquest treball, Maria ja palesa una visió científica extraordinària, perquè vol fer una medició quantitativa i al mateix temps sistemàtiques de les radiacions que procedeixen de diferents minerals d'urani, de compostos d'urani que ella sintetitza al laboratori, i ha de mesurar uns corrents elèctrics molt febles, i per això necessita muntar un aparell en el qual es fa ús del fenomen de la piezoelectricitat que ha descobert Pierre Curie. Pierre, veient l'interès del treball de Marie Curie, va traslladar en realitat el seu camp de recerca fins que pràcticament passa a incorporar-se al treball que fan conjuntament. I l'any 1898, els dos descobreixen, sense aïllar-los, que això en química requeriria alguna explicació perquè realment es basen únicament en els espectres d'emissió, dos nous elements radioactius presenten quantitats molt petites en els minerals d'urani. De poloni, aproximadament hi ha 70 nanograms per quilo d'urani. Això és 70 per 10 a la batalla a menys 9 grams, com tots els d'aquí sabeu, i de radi aproximadament 300 micrograms per quilogram. Aquí és, en realitat, una vegada més quan Maria manifesta el seu amor per Polònia i diu, en conseqüència, un cop ja ells descriuen les característiques espectroscòpiques d'aquests dos nous elements. El primer que realment poden descriure és el poloni, i diuen, en conseqüència, creiem que la substància que hem extret de l'altra glenda, que és l'òxid d'urani, que ells rebien d'una mina d'Àustria i rebien el que en realitat ja no necessitaven, una vegada s'havia recuperat la major part de l'element de l'urani, diu, si aquesta existència en realitat es confirma, proposem anomenar-lo poloni, segons el nom del país d'un de nosaltres. En realitat cal saber que en aquests moments Polònia no existeix. Per tant, ella no desaprofita l'ocasió per marcar terreny i, en fi, està a favor que Polònia torni a ser un país com cap. Ara hi ha una època de treball en comú que per ells és una època de màxima felicitat amb una dedicació enorme. En realitat, el pare de Pierre Curie fa de canguru de les filles del matrimoni. Amb això tenen aquesta sort. I ells, un cop han sopat, tornen al laboratori i descriuen que està tot en realitat en llum, tots els pots que contenen el mineral d'urani, precisament degut a que hi havia la desintegració del poloni i del radi que estava dintre d'aquests minerals. I a més també l'urani, algunes sals tenen fosforescència, per tant, entraven en una sala que estava il·luminada sense que hi hagués cap llum. Aquest laboratori s'ha anomenat l'hangar del descobriment. En realitat era un laboratori que, quan el van visitar alguns professors molt coneguts com Rutherford o Oswald, deixen escrit. Si no ho hagués vist, no m'ho creuria, perquè un d'ells diu, allò és entremig entre una quadra de cavalls i un magatzem de patates. Això era la sala de dissecció de morts de l'escola municipal on treballava Pierre, que aquesta sala s'havia buidat i era l'únic que ells disposaven per poder fer experimentació. En realitat, Pierre Curie és una persona que no para d'intentar aconseguir un mínim d'infraestructura de laboratori i, malauradament, ell mor sense veure els resultats de tota la seva insistència, fins i tot a nivell força alt. Aquí, en aquest laboratori, tenien un pati, i en aquest pati acumulaven, en realitat, les tonelades del mineral d'urani que necessitaven per arribar a tenir alguns mil·lígrams d'algun compost d'aquests elements que ells volien aïllar. El poloni ja no tenia. Per tant, parteixen de tonelades. Això mateix, físicament, també és un treball molt dur, perquè el mateix Einstein deixa escrit poques vegades un treball experimental ha exigit aquest esforç físic com el que ha portat a terme el matrimoni Curie. Però els seus descobriments en realitat suposen tot un sotrac, tot un, en realitat, com un petit terratrèmol en el camp de la química i de la física, perquè obliga a fer un replantejament de què és l'àtom, com està format aquest àtom, en realitat, l'estructura d'aquest àtom, l'existència dels isòtops, l'existència del neutró que es demostrarà l'any 1932, el fenomen de la fissió nuclear que descobrirà Lise Meitner, la síntesi d'elements artificials, que és la que ara va allargant la taula periòdica. Tot això neix dels descobriments de Maria i Pierre Curie amb el fenomen de la radioactivitat, és a dir, l'emissió espontània de partícules i o radiacions per part dels nuclis d'alguns elements per donar-ne lloc a d'altres elements nous. També hi ha conseqüències molt importants, d'una banda la radioactivitat artificial, cosa que descobreix la filla de Marie Curie, que també rebrà el Premi Nobel, i també les aplicacions de la radioactivitat en medicina. Però, després de tot això, d'aquests articles, de tot aquest sotrac en el camp de la física i de la química, resulta que, oh sorpresa, l'Acadèmia de Ciències de França proposa el Premi Nobel de Física Henri Becquerel i Pierre Curie. I és gràcies a un científic suec que segueix els seus treballs, que té proximitat al Comitè Nobel i que diu, no, aquí falta algú, falta la senyora Marie Curie. I bé, doncs sí, finalment, Maria Curie entra dintre del Premi Nobel i se'ls atorga Henri Becquerel, Pierre Curie i Maria Curie. Des de 1903, que és quan se'ls dona el Premi Nobel, és quan llavors Pierre Curie és anomenat o guanya en realitat la càtedra de física de la Facultat de Ciències de la Sorbona. Ja l'hauria presentat anteriorment, l'havien enviat a casa seva, també havien intentat entrar a l'Acadèmia de Ciències, també l'havien enviat a casa seva. En fi, el Premi Nobel ara ja té un aval, ja li donem la càtedra, i llavors Maria Curie adquireix el seu primer treball remunerat en una institució acadèmica. Maria Curie serà la cap de la bona cosa. Ara, ells estan treballant en unes condicions en part per desconeixement que realment calia una protecció per treballar amb elements radioactius que els està afectant a la seva salut. Pierre és el primer que queda afectat, és una persona que comença a tenir molts dolors d'esquena, ha de tenir èpoques que ha d'estirar-se, ell mateix se n'adona, i segurament és degut a això, a la seva situació ja una mica deteriorada, que és atropellat per un carruatge de cavalls on assisteix el 19 d'abril a una sessió de l'Acadèmia de Ciències de París. Mor a l'acte, mor als 46 anys. I aquí és quan Maria Curie queda totalment, en realitat, desconcertada, perquè es troba amb una responsabilitat molt important, perquè hi ha una triple tasca en exclusiva, que és la recerca, l'ensenyament i la dedicació familiar. Llavors, a la Universitat de la Sorbona diu ara què fem de la senyora Curie. I el primer li diuen que li donen una pensió de viduïtat i que se'n vagi a casa. I la Maria Curie diu que no, que ella és molt jove, que ella té moltes ganes de treballar i que ella no accepta aquestes condicions perquè vol dedicar-se a la ciència. Llavors, els que hem estat funcionaris i tal, doncs busquen una altra estratègia que coneixem. Bueno, professor extraordinari, això que no compromet a res, no està... I així, doncs, li donen la plaça, teòricament, de Pierre Curie, però de forma extraordinària, i ella continua les classes de física exactament a la classe on l'havia aturat el seu marit. Finalment, l'any 1908 és quan se li dona ja la càtedra de física, ha esdevenit la primera dona catedràtica de la Universitat de la Sorbona. Científicament va avançant, perquè ella realment vol arribar a tenir el radi pur. Aquí podríem també parlar científicament d'alguns comentaris d'alguns científics, que si el que han descobert no és el que diuen que és, etc. Ella vol tenir el radi pur, això és costós, i el 1907 hi ha un primer pas en el que té 400 mil·lígrams de clorur de radi, que és que l'avançada per poder tenir l'element, ho fa per l'electrolític, l'element pur. Ara ja comença a ser coneguda, és convidada a la primera conferència Solvay, que és el punt de trobada dels físics més notables del món. Però Maria comença també amb uns problemes perquè la premsa aïreja una relació suposada, cosa que no s'ha arribat a demostrar del tot, perquè ella va canviar totes les lletres i pot ser que hi fos o que no hi fos, sembla més que sí que no pas que no, però no hi ha dades, amb el físic Paul Langevin. Langevin havia sigut un col·laborador del marit, ella la relació amb la família Langevin dura al llarg de tota la seva vida, i la dona de Langevin estava en un procés de separació, dona a la premsa unes lletres entre Maria Curie i Paul. Llavors, la premsa estira el nom de Maria Curie, l'acusa de feminista, d'anticlerical i de lliurepensadora, i a més diu, com que no ha nascut a França, doncs que se'n torni al seu país, és a dir, expulsió. L'arriben a acusar de jueva, cosa que ella no té res a veure, però aquí passa ella un sotrac importantíssim, venen dues germanes de Bronia, perquè ella físicament i psicològicament es queda molt tocat. Afortunadament, l'11 de desembre se li dona el Premi Nobel de Química pel descobriment del radi del poloni. Però penseu que fins i tot el Comitè Nobel li havia demanat que renunciés un cop acordat, que no anés a rebre el Premi Nobel, sinó que hi renunciés degut a tots aquests atacs de la premsa francesa. També ara ja comença Maria Curie a sentir els efectes dels seus treballs en radioactivitat, té operacions de ronyons, trastorns de la vista, trastorns de la oïda, que ja no la deixaran en realitat fins als seus darrers dies. l'any 1914 és una fita que hauria estat importantíssima si no fos pel fet que, a més, comença la Primera Guerra Mundial. Perquè és quan s'inaugura l'Institut Agrari de París, és quan ella arriba a aquells espais que havien somiat, el seu marit i ella, per poder fer recerca en unes condicions raonables i acceptables. Però resulta que tot just inaugurat i sense que hagi estat equipat, comença la guerra i ella, com veureu, comença a dedicar-se, que deixarà la recerca i es dedicarà a ajudar durant aquest període de 4 anys. Aquí és un moment per esmentar que, en benefici de la humanitat, Maria es manté la decisió de no patentar el procediment d'aïllament del radi ni de les seves possibles aplicacions en el tractament del càncer. Ella, amics, familiars, li insisteixen, això hauria suposat uns diners extraordinaris, fins i tot li deien, tu podries construir l'edifici amb els diners que et donarien quan et compressin aquesta patent o l'explotació d'aquesta patent, però ella diu que no vol posar cap mena de barrera a la possible aplicació en benefici de la humanitat de qualsevol descobriment científic. Del 1914 al 1918 fa treball humanitari, organitza els serveis de radiologia i radioteràpia dels hospitals militars, havent tingut els propis militars i metges en contra. En realitat, ella porta les 4 joies que té i condecoracions al Ministeri de la Guerra, i com que en tota guerra es demanen joies i diners, doncs porta el que té, i el propi funcionari s'ho recollir i diu, escolti, no, no, les condecoracions que té científiques són seves, no, no, jo no li agafo això. Però ella fins i tot fa venir els diners del segon Premi Nobel, que encara estaven a Suècia, els fa venir a França i els entrega per poder ajudar precisament a tota aquesta feina humanitària. Munta 20 unitats mòbils, que els deien de Petit Curie, i 200 d'estàtiques de ratxics per poder fer diagnòstics ràpids als ferits. Això vol dir que ella, a gairebé 50 anys, aprèn a conduir, adquireix coneixements d'anatomia i estudia l'efecte guaridor del radó sobre les ferides de guerra. Forma 150 tècnics en radiologia, fins i tot van militars americans per aprendre aquestes tècniques a París. En el seu cas, les franceses, ella pràcticament després ja forma dones perquè puguin enfrontar-se soles a la seva guerra. Hi ha una periodista americana, que es diu Lise Meitner, que és una dona molt eixerida. I ella és l'editora d'un jornal, d'un magazín, en realitat dedicat a dones. I pensant com promocionar el magazín, jo aniré a veure Marie Curie, li faig una entrevista. La Marie Curie, des de la seva experiència que la premsa l'ha mortificat, no vol saber absolutament res de mitjans de comunicació. I li contesta les lletres. I l'última lletra de la Meitner li diu, miri, jo vindré i m'esperaré en un racó del seu laboratori per si en algun moment té l'habilitat de poder-me respondre alguna pregunta. I si no, doncs no passa res. I la senyora Meitner es planta al laboratori i la Meitner hi parla una mica amb ella. No, jo de ràdio no arribo ara al gram. Bueno, vostès a les universitats americanes, miri, entre aquesta i aquella i aquella, vostès ja en tenen de l'ordre de 30 a 35 grams, i li parla de la seva recerca i de les dificultats, de... I la Melanie, clar, allà troba un fil d'or, perquè tot això, quan arriba als Estats Units, es converteix en una campanya d'ajuda a Marie Curie, una científica que no té els mitjans que necessita i que, a més, ha fet uns descobriments que són importantíssims, molt més del que en realitat la pròpia Marie Curie creia per guariment del càncer. Total, munta el comitè, la dona del president, la dona dels metges més importants i tota una campanya per recollir diners per Marie Curie. I Marie Curie, el 1921, viatja als Estats Units per recollir el resultat de tota aquesta campanya. Fixeu-vos que es va comentar que el vestit que portava Marie Curie en aquesta cerimònia amb el president Harry era el mateix que havia utilitzat 10 anys endarrere, l'any 1911, quan van recollir el Premi Nobel de Química. Per tant, era una dona que realment l'aparença, ni el glamour, tot això li passava absolutament ho posava al tercer o quart nivell. La cosa és que aquí fa un viatge triomfal, que ella queda, hi ha fotografies que es veu quan arriba el vaixell, la premsa que hi havia esperant-la supera la que es pot imaginar en qualsevol artista de cinema, i Marie Curie al final queda una mica esgotada, però físicament, però se n'ha donat que allò ha sigut un màrqueting extraordinari. i la senyora Meloni serà la seva amiga, com veureu, tota la resta de la seva vida. Quan li ha de fer entrega, fins i tot el segon viatge que ella fa als Estats Units, viu a la Casa Blanca, cosa que està reservat a situacions totalment excepcionals. Doncs bé, la nit abans que el president Harry li entregui aquest gran d'or i diners per posar la infraestructura de l'Institut del Radi, li donen el document que llegeixi que signaran en públic, i 10.000 fotògrafs, i no sé quants científics, etc. I Maria Curie se'n llegeix i a la nit diu, no, no, escolti, jo això no ho signo. No, perquè aquí no queda clar qui és l'hereu d'això, i això val moltíssims diners. Per tant, jo vull que consti que l'hereu del gran Radi és l'Institut del Radi. Home, a mi a aquesta hora, doncs clar, no despertar el notari, doncs no signo. I així va ser. Van haver de modificar el document perquè el dia següent estigués d'acord en firmar aquest paper. Ja el 1922 se li obren les portes de tota una colla d'institucions importants, de l'Acadèmia de Medicina, etc. Membre del Comitè Internacional de Cooperació Intel·lectual, ara és la Lliga de Nacions, després dona lloc a institucions d'aquestes internacionals de primera fila, però Maria Curie, cada vegada la seva salut ja està a ser més feble. El 1932 viatjarà a Varsòvia per inaugurar el Museu del Radi. Per això ella haurà fet un altre viatge, perquè és ella la que truca a la Mary Melanie i diu, escolta, jo ara voldria diners per posar un institut del Radi a Polònia, a Varsòvia. I precisament amb els mateixos plànols que s'havia fet l'institut a París, perquè això ja no ho gastarem, serà igual, doncs amb això ella va als Estats Units a recollir més diners. Pot inaugurar el 1932 aquest institut. El 1934, Irène, la seva filla gran, i Frederic Joliot descobreixen la radioactivitat artificial i se'ls comunica que rebran el Premi Nobel de Química de l'any 1935. Maria se n'assabenta que se'ls ha donat el Premi Nobel, però ja no ho serà, ja no viurà per veure com se'ls dona, perquè mor a l'Alta Savoia a causa de la leucèmia que hi havia arrossegat una colla. I Maria és enterrada al panteó familiar de So. Això és un poblet molt petit, era un poblet molt petit, molt a la vora del riu, on vivia la família Curie. I en aquest cementiri es va enterrar primer en Pierre i després en ella. Llavors, al cap del temps, ara ja ens trasladem, fixeu-vos, al 1995, o sigui, han passat 61 anys, no, sí, 61 anys, el senyor Mitterrand es munta una gran operació per traslladar les despulles de Pierre i Marie Curie al panteó. Jo poso aquí el que posa en el fris del panteó, que diu «Au grand désordre de la patrie reconnaissante». A vegades dic, home, van tenir 61 anys, que són molts. Podríem tenir molts elements de comparació i veure que amb altres científics han passat molts més i no ha passat res. Però bé, a vegades dic, home, clar, a veure, haver de portar les despulles de Marie Curie, que ella no és una gran dona, sinó una gran fam, i que a més la Patrick ben bé tampoc ho era, doncs potser això. Però bé, afortunadament té el mèrit que tenen els màxims a França, les persones que han contribuït a la ciència i a les humanitats al més alt nivell, que és estar enterrats al panteó. Bé, per acabar ja amb la nostra admirada Maria Curie, jo diria que Maria Curie és excepcional, perquè si nosaltres ara volguéssim fer una llista de persones que han fet que el món sigui millor, jo crec que podríem fer-ne una d'uns noms que estarien d'acord. Nelson Mandela, aquestes tres dones, la Ellen Johnson, la Leymah Gbowee i la Carman. Aquesta senyora està ara a Laos, per exemple, que és la presidenta de l'Ibèria, que va tenir el Premi Nobel de la Pau, sempre a favor de la democràcia, per la pau, en contra de les diferències per raó de gènere, la Madre Teresa de Calcuta, Mahatma Gandhi, Vicente Ferrer, Luther King, i segurament la llista podria ser més àmplia. I si la féssim en el món científic, aquesta llista seria llarga, de persones que han fet contribucions importants, perquè nosaltres coneguem millor el món, i ara ja podríem dir fins i tot i l'univers, perquè cada vegada la recerca està més ja a uns nivells més lluny del nostre planeta. Però si ara volguéssim fer una llista en què volguéssim combinar una gran qualitat científica i una gran qualitat humana, ui, ja ens costaria més. I en aquesta llista jo crec que un dels primers llocs l'hauria de tenir Marie Curie. Per mi és una combinació excepcional de capacitat científica i qualitat humana. I ja per acabar de parlar d'ella, m'agrada aquesta frase que diu: la millor vida no és la més llarga, sinó la més rica amb bones accions. Passem a uns flaixos, per no cansar-nos, d'aquestes altres professionals de la química, o professionals en realitat amb formació física, però també molt dedicades a la química, com és el cas de la Lise Meitner, que neix a Viena l'any 1878 i que en realitat la seva passió per l'estudi es desperta quan ella és molt jove, adolescent, arriba a la llicenciatura i al doctorat en física, és el segon o tercer doctorat en física com a dona a la Universitat de Viena, i llavors quan acaba busca fer una ampliació d'estudis, no troba fàcilment lloc, ella és d'una família jueva, com veurem després això causa alguns problemes, i es traslada a Berlín per assistir a les classes de Max Planck, que tots els d'aquí coneixem, i que Max Planck realment no estava gaire content de tenir dones a classe, però en fi, l'accepta. Aquesta estada a Berlín fa que ella conegui a Otto Hahn. Otto Hahn és un científic alemany que acaba de tornar a treballar amb Rutherford i que està buscant un col·laborador perquè ell està interessat realment en els fenòmens del nucli atòmic. I Otto Hahn té una plaça a l'institut que està dirigint Henri Fischer, que és un químic orgànic conegut, i que està a l'Institut de Química que està dirigit per Henri Fischer. Però és que Henri Fischer prohibeix que les dones, excepte les de neteja, entrin a l'institut. I això és un problema. Llavors, com que Otto Hahn insisteix que aquesta dona és tal, Fischer diu que la condició serà aquesta, de la porta al soterrani i del soterrani a la porta. Però, per exemple, no pot assistir a les conferències que es fan a la primera planta de l'edifici. Ella mateixa escriu que hi ha conferències científiques que entra per darrere i s'amaga a darrere de l'últim banc per escoltar la conferència. Així està treballant en un taller que havia sigut una fusteria del centre i a més no cobra res durant 5 anys. Però realment les coses s'estan posant malament a Alemanya amb els jueus i ella ràpidament ha de fugir. Per fugir no l'ajuda a Otto Hahn, precisament l'ajuda a un cristal·lògraf holandès i ella acaba a Suècia. Aquí entra a treballar a l'Institut Nobel de Física d'Estocolm, que està dirigit per el senyor Madre Teresa, que allà és Premi Nobel de Física. Però realment Sigmund no li dona cap facilitat respecte a equipament i per tant solament pot treballar, per dir-ho d'alguna manera, en paper i llapis. Això ella li obliga a tornar a treballar amb el Hahn i diu: tornarem a treballar conjuntament perquè el Hahn, que és alemany i molt alemany, i molt a favor del règim que està tenint lloc a Alemanya, per tant, té l'equipament necessari i llavors ells treballaran, però la part experimental es farà a Berlín. I un dia, ja es veu que la comunicació per correu era molt senzilla entre Alemanya i Suècia, i un dia, en realitat, Lise rep una lletra que diu del Hahn, que diu: ja que com relators són tots de l'Alemanya, que és tan curiós perquè t'ho volem comentar només a tu. Un d'ells s'assembla molt al ball. Potser pots trobar una explicació fantàstica. I realment, Lise Meitner troba l'explicació. Lise Meitner era una física que feia servir el cervell a fons, té també un nebot que és físic, que està treballant a Dinamarca, i entre els dos, en realitat, descobreixen el fenomen de la fissió nuclear. I li expliquen a l'Otto Hahn. Però l'Otto Hahn publica el descobriment de la fissió nuclear sense esmentar Lise Meitner. Rep el Premi Nobel de Química l'any 44 per aquest descobriment, tampoc se'n recorda de la Lise Meitner. Tal va ser l'enrenou a la comunitat científica que l'any següent, atès que no l'havia pogut rebre perquè el règim nazi no acceptava els Premis Nobel, no el va deixar de recollir, doncs l'any següent, quan realment havia d'anar-ho a recollir, el Comitè Nobel va reconsiderar la concessió d'aquest Premi Nobel. Però per un vot va perdre i les coses van quedar com estaven. Per tant, realment Otto Hahn queda com el receptor exclusiu del Premi Nobel pel descobriment de la fissió nuclear. Sigvard, que està qualificat per un biògraf de Lise Meitner com un home malèvol, s'oposa reiteradament a la nominació de Lise Meitner per Premi Nobel de Física. És clar, en realitat, Otto Hahn rep el Premi Nobel de Química, doncs donem-li a la Lise Meitner el Premi Nobel de Física. Tampoc. La Lise Meitner mor, sense haver tingut cap reconeixement per aquest descobriment, però afortunadament l'any 1997 la IUPAC acorda anomenar l'element 109 Meitner en honor de Lise Meitner. I ara si us fixeu a les taules periòdiques, busqueu l'element 109, que més o menys està per aquí, i trobareu que el seu nom respon a aquesta senyora que va ser oblidada durant la seva vida. Dorothy Hotsky n'és al Caire, perquè el seu pare era un alt funcionari britànic, i com sabeu els britànics s'han ocupat gairebé tot el món. I, en realitat, ella s'educa amb la seva germana a la vora de Londres. Ja és una noia que de jove té una gran curiositat científica, una noia molt independent, perquè ella veia els seus pares un o dos cops a l'any. I arriba a Oxford, on entra al col·legi, a un col·legi per noies, però on ella assistia a diferents classes. Encara hi havia professors que expulsaven a les alumnes de classe o no us feien cap cas. Fa la tesi doctoral a Cambridge amb un cristal·lògraf molt curiós que es diu Bernal, un tio que no és gens tonto de cap manera, un tio, en fi, un tio una mica, en anglès diríem peculiar, una mica original, tant per les idees polítiques com socials. En aquella època també està molt, en realitat, una tendència entre els científics d'estar a favor del marxisme, pertany al Partit Comunista i tal. Bé, ella torna a Oxford i aquí a Oxford, que li han ofert una plaça amb uns diners, cap cosa de l'altre món, ja ho veureu per què, li donen un laboratori claustrofòbic, està en un semisoterrani, en l'Universitat Museu, és a dir, està fora del Departament de Química, l'Universitat Museu, o sigui, al Museu de la Universitat hi ha un tros del soterrani que està buit i li donen amb ella, però té dos nivells i està allunyat del Departament de Química. De totes maneres, veieu que pel fet de ser dona no té accés al menjador ni a les conferències científiques setmanals. Ella no pot anar al menjador de professors de Química i bé, això no és una cosa tan estranya, a la Dorothy Hotsky li passava igual, i tampoc pot assistir a les conferències científiques setmanals pel fet de ser dona. Per què és important que ella li donen aquest laboratori? No veureu per què. Això és el primer que us digui, que és la dona que en realitat se li ha de reconèixer el mèrit d'haver obert la cristal·lografia a molècules grosses. I això és important, perquè la primera molècula que va identificar estructuralment la cristal·lografia va ser el clorur de sodi. O sigui que veieu, molt senzill. Àtoms d'anions clorur i cations sodi. Tot això va adquirint complexitat, però exigent uns mètodes de càlcul sofisticats. Això quan els ordinadors encara no existien. I llavors aquí tenim a la Dorothy Hotsky que diu hem d'anar a les biomolècules, hem d'anar a l'estudi de les proteïnes. I això es dedica tota la seva vida. Publica l'estructura del colesterol, de la penicilina, això és importantíssim per després poder tenir penicilina sintètica, la vitamina B12 i la insulina. Fixeu-vos que comença a treballar amb la insulina l'any 1930 i publica la seva estructura l'any 1964. Però durant molts anys té la categoria més baixa de professor de la Universitat d'Oxford. Ella té tres fills, es casa amb un historiador i l'home també és una persona molt liberal, molt curiós, viu molt temps a l'Àfrica perquè li agraden molt qüestions d'etnografia i passa molt temps a l'Àfrica. Precisament quan es comuniquen que té el Premi Nobel ella està a l'Àfrica i no la troben, bé, m'allargaria, però costa molt, tenen 3 mesos a trobar-la, estava perduda per l'Àfrica. Però la seva filla havia comentat a les seves companyes de classe que a casa seva estaven en un estat de crisi econòmica permanent. Perquè ella cobrava molt poc, el marit estava per altres coses, per tant en aquella casa hi havia problemes econòmics. Aquí fixeu-vos amb les mans. Ella tenia una artrosis deformatòria o un reuma deformatori. I això li apareix als 20 i pocs anys. Clar, quan ella li dona un laboratori que té dos nivells i ha de pujar amb una escaleta de fusta i el difractòmetre està dalt i ha de pujar amb un cristallet, que això es munta sobre un fil de vida molt prim. Tot això per una persona que té una mobilitat o uns problemes de tacte i, en fi, de les seves mans, no és qualsevol cosa. Fins i tot ella va haver de fer modificar els comandaments d'aquest difractòmetre per poder-lo validar, per poder-lo fer funcionar. Aquí la veiem parlant amb Linus Pauling, que també és una persona que ha fet contribucions a la química molt importants al començament de la primera meitat del segle XX. Després de tots aquests mèrits i després que li hagin donat el Premi Nobel a d'altres persones que han reconegut, per exemple, Perus, que li van donar el Premi Nobel per l'estructura de l'hemoglobina i va dir, home, jo crec que primer li haurien d'haver donat a la Dorothy. Però bé, clar, ningú diu que no. Doncs bé, el 1964 li donen el Premi Nobel de Química. Llavors, el que no passaria potser si fos un home, però ja li donen el Nobel Prize for British Wife. Molt bé. El laboratori té una atmosfera cordial, en molts casos d'aquestes dones hi ha un grau potser una mica més elevat de convivència, d'ajuda mútua, de discussions en comú, de celebracions. Ella, com ja he dit, influenciada pel Bernal, té una sèrie d'idees polítiques, es fa membre de nombroses associacions pacifistes, no és estrany que malgrat que sigui una científica de renom, quan arriba als Estats Units no la deixen per llogar de l'aeroport i ha de tornar endarrere. Fins que al final en Pau intervé i posteriorment pot arribar a assistir a congressos, si no, no podia entrar als Estats Units. Bé, mor a Oxford deixant un llegat científic immens. Rosalind Franklin, doncs neix a Londres l'any 1920, en el si d'una família jueva, família nombrosa, però amb moltíssims diners, i ella es matricula a Cambridge, per estudiar realitat química. Aquí torno a insistir que Oxford i Cambridge en aquests moments estan atorgant unes titulacions que no són iguals per homes que per dones, però en el cas de dones podria ser un certificat d'estudis. A Cambridge ella també té el doctorat, se'n va a París, està 3 o 4 anys fent recerca, ja té una sòlida preparació com a cristal·lògrafa i torna a Anglaterra perquè la contracta el director del King's College, que és John D. Randall, per fer recerca sobre endèmica. En realitat, el King's College ha rebut molts diners de la MRC, que és el Medical Research Council, per investigar sobre el DNA. En aquesta època, l'any 50, Anglaterra estava molt clar que hi havia un tema calent dintre de la biologia, que és l'estructura del DNA. I aquest Medical Research Council dona diners al King's College, que és una institució misògina impressionant, però és igual, i per fer recerca sobre el DNA. Aquí en els currículums, el senyor Randall diu que vingui, contracto, i parla amb la Rosalind Franklin, i li fa entendre que ella serà la directora d'aquesta recerca. Però en aquests moments que li fa aquesta oferta no hi és present el subdirector del centre, que és el Maurice Wilkins, al qual el senyor Randall no informa de la conversa, i Maurice Wilkins, quan torna de vacances, dedueix que la Rosalind Franklin és la seva becària. I la Rosalind Franklin, que tenia caràcter, doncs comença aquí un problema important. Llavors, fixeu-vos que el King's College està a Londres i ara l'altre protagonista és el Cavendish Laboratory, que està a Cambridge. Per què és l'altre protagonista? Perquè aquí està un altre savi de primera fila, el Lawrence Bragg, Premi Nobel amb el seu fill, precisament són el de l'estructura del DNA, del clorur de sodi, i aquí en aquest centre estan treballant Watson i Crick, que també han rebut diners, aquest centre ha rebut diners del Medical Research Council, però aquests no poden treballar en DNA, han de treballar en proteïnes. Però si heu llegit alguna cosa sobre el senyor Watson, aquest americà, Jim Watson és un senyor que ja poden dir que fa exactament el que li sembla. I en realitat, d'esquenes al que havia de fer, ell estava fent recerca amb en Crick sobre l'estructura del DNA. Però no poden fer experimental, això sí que ho tenen molt clar, perquè aquell centre, amb els diners del Medical Research Council, no pot fer recerca sobre el DNA. I llavors solament treballen amb models atòmics. O sigui, no poden fer experimentació. Però el Wilkins està actuant, francament, d'espia. El Wilkins està explicant a Watson i Crick el que està fet la Rosalind Franklin, que sí que està treballant sobre l'estructura del dèria. Fins al punt que Wilkins acompanya el Bossoni Crick al laboratori de Franklin, un dia que sap que ell hi serà, i els ensenya el resultat de Ratcliffe. Hi ha una expressió que quan Wilkins veu les fotografies de difracció de Ratcliffe és la fotografia 54. Aquí veu que és una estructura en doble hèlix, que era realment el que els preocupava. Si era doble hèlix, si era triple hèlix, vull dir, si eren hèlixes complementàries o no ho eren. Això és el que realment ell veu immediatament amb les figures de difracció. Si això fos poc, resulta que Max Planck, que està investigant el Cavendish, és el que actua com a avaluador dels projectes del Medical Research Council. I com que Rosalind Franklin està treballant pel Medical Research Council, ha de fer un raport. I el Cavendish, que rep el raport per avaluar-lo, els hi passa al Watson i Crick. I això, jo ho he llegit, diu això és equivalent a passar al codi secret a l'enemic. És a dir, Watson i Crick disposa dels resultats experimentals que fa la Rosalind Franklin quan ella desconeix totalment aquesta situació. I tenim la foto típica de Nature, on surt aquí el Watson i el Crick, quan el seu primer treball el que dona lloc al Premi Nobel. Watson i Crick publiquen a Nature el seu model sense esmentar les fonts de les dades experimentals de Rosalind Franklin, que realment corroboren la seva proposta. Rosalind Franklin mor de càncer als 37 anys, però ignorant l'ús indegut de les seves dades de Ratcliffe. El 1962 es dona el primer Premi Nobel de Medicina a Watson, Crick i Wilkins. I Wilkins per què? La gent es pregunta. Wilkins per què? Perquè a part de fer de missatger, o bé, són termes força correctes, doncs no se sap ben bé científicament què feia. Però bé, se'ls dona el Premi Nobel als tres. A la conferència Nobel, que hi ha 92 referències, no hi ha cap menció, cap referència, cap agraïment a Rosalind Franklin. Moltes vegades Watson, encara viu als Estats Units, ha fet conferències i els alumnes o els assistents li han preguntat sobre aquelles dades de la Rosalind Franklin, què va passar. I ell sempre ha contestat d'una manera violent i a part hi ha llibres de Watson i en realitat sempre la seva autodefensa es basa en una sàtira cruel d'aquest caràcter tibant, d'aquest caràcter dur que tenia la Rosalind Franklin. L'última de les nostres protagonistes, la Gerty Cori, que és la persona a la que se li ha de dir, se li ha d'atribuir una contribució importantíssima en introduir la química i la bioquímica a la investigació biològica. És dit d'una altra manera, si volem analitzar quin és el funcionament dels organismes vius i de l'espècie humana, en realitat, a què responen problemes que necessiten una teràpia, hem de tenir informació a nivell molecular, a nivell de quines molècules estan implicades i quins àtoms d'aquestes molècules són els que estan implicats. Neix a Praga, però també, en aquest cas, per problemes d'aquella jueva, doncs, en realitat, aviat haurà de marxar del centre d'Europa, perquè en realitat ella estudia a la Universitat de Praga, on coneix el seu marit, Carl Ferdinand, que serà el seu amor juntament amb la bioquímica per la resta de la seva vida. Han de fugir per ella, perquè ella és jueva, ell no, i en realitat acaben al Roswell Park Memorial Institute de Buffalo, que està dedicat a l'estudi del càncer. Aquí ja comença, serà una constant al llarg de la seva vida. Cal director dels laboratoris, Gerty, en realitat és com una laborant que analitza mostres al microscopi. En realitat, els treballs que fan a Buffalo són importantíssims perquè estableixen la connexió entre el metabolisme de la glucosa en el múscul i el del glicogen en el fetge. El magatzem, com si diguéssim, de la glucosa és en forma de glicogen en el fetge. Això és el que s'anomena el cicle de Cori. Aquí fan 50 publicacions que són totes de primeríssima fila, que abarquen des del camp de la fisiologia, la bioquímica i la patologia. Identifiquen 4 tipus de malalties causades per deficiències enzimàtiques en el metabolisme de la glucosa. Però clar, ells estan treballant en un institut del càncer, cada vegada els hi és més difícil, fins que clarament se n'adonen que han de buscar un centre que estigui molt més proper al seu camp d'interès, del metabolisme de la glucosa. I aquí ens trobem que Carl rep moltes ofertes i que pràcticament es desenvolupava la recerca no en rep cap. Fins i tot una universitat li diu a Carl no és americà un home treballa amb la seva dona. De fet, a les universitats americanes hi ha hagut durant molt de temps lleis prohibint que els dos membres de la mateixa parella treballin en el mateix departament o la mateixa universitat. Clar, això s'arreglava en aquells moments d'una manera doncs fàcil, que vingui la dona però que no consti i evidentment que no compta. Reben una única oferta pels dos, que és la Universitat de St. Louis, Missouri, on estaran la resta de la seva vida. Aquí Carl arriba com a full professor, Gerty, Research Associate, sou del 20% del que tenia al seu moment. Als 40 anys des del seu únic fill, i a la dècada dels 40 Carl rep molts reconeixements científics, Gerty molts menys. Aquí reben els dos el Premi Nobel l'any 1947 i és llavors quan ja amb aquest aval la universitat anomena, o permet, la contracta com a full professor a Gerty, l'any 1947. Aquesta dècada 40-50 és molt fructífera en el laboratori dels Cori, que és un epicentre de la bioquímica a nivell internacional. Aquí passen 6 premis Nobel que estan treballant en temps, entre ells, per exemple, és el cas de Severo Ochoa. L'any 47 ha rebut el Premi Nobel i l'any 57 mor de leucèmia als Estats Units. Acabo ja doncs dient que hem parlat, com suposo que he pogut transmetre, d'unes dones pioneres, la Marie Curie, la Lise Meitner, la Dorothy Hotsky, la Rosalind Franklin i la Gerty Cori. Jo crec que han obert camins i han aconseguit fites difícils per rutes que no han pogut escollir. Aquesta és la ruta del Pol Nord per arribar a l'Everest, que va ser oberta molt posterior a la que va fer Edmund Hillary, que era la ruta del Pol Sud, que dintre de la enorme dificultat doncs era més assequible que aquesta. Aquestes dones s'han trobat que havien de fer dies doncs, en els que hi havia un plus de dificultat. A part de la dificultat de la fita, doncs, a més hi havia un plus de dificultat. Per tant, calia un coratge superior al que es demanava a les dones. A part, com hem vist, no totes han pogut fer cites, però sí que jo crec que podem afirmar que totes han estat científiques excepcionals. I a part acabar, jo diria que la majoria de químiques, dones químiques, no són excepcionals, són no excepcionals, són normals. I aquí tenim un pilar, segurament molts dels que esteu aquí, doncs el coneixeu, l'heu pujat, el tipus de vestiments, el Pirineu Oriental, que es pot pujar amb una certa tranquil·litat, no cal cap entrenament previ, no cal una preparació extraordinària. I amb això voldré relacionar que la normalitat no és patrimoni del gènere. De fet, els vegans i els rectors de les nostres universitats estarien contentíssims si la mitjana dels homes professors fos comparable al Newton, al Darwin, al Mendeleev o a l'Einstein. Però la realitat és que avui també hi ha dones normals que contribueixen al progrés de la ciència i que els tabús en base al gènere han desaparegut. Però la competitivitat ha augmentat. Hi ha un tema per resoldre, que no en parlarem avui perquè no és el cas, que és la conciliació laboral i familiar. I ja seguint aquest símil muntanyenc, jo diria que això és comparable quan un vol fer un pic i mira la fitxa tècnica i diu camí aeri, zones de vent fort i possibles glaceres. La primera conclusió és que cal anar ben equipada. I jo els diria a aquestes dones, no excepcionals, però amb interès i amor a la ciència, doncs molt bona. I a tots vosaltres, moltes gràcies.